en biblioteconomia i documentació i treballa com a bibliotecària al Departament de Justícia des de l'any 93. Des del 96 és responsable de la biblioteca del Centre d'Estudis Jurídics, des d'on ha impulsat amb èxit la presència d'aquesta biblioteca especialitzada en dret a internet, a través del blog de la biblioteca del Centre d'Estudis, del butlletí electrònic quinzenal que acabem de remodelar, que és l'Infobiblioteca, però també amb la presència a diversos entorns a les xarxes socials que compten amb més usuaris i també amb la creació d'un entorn personal d'aprenentatge a NetVibes. La Montse ens parlarà de les biblioteques digitals. Hola, bona tarda. Doncs bé, us parlaré, com ha dit en Jordi, també de com la tecnologia ha canviat un model tradicional com és i molt, molt antic, com és el de les biblioteques. El paper de la biblioteca tots més o menys el sabem. Fins ara, doncs, el nostre objectiu sempre ha sigut donar accés al coneixement, a la informació, compilar i preservar la cultura, transmetre aquesta cultura d'una societat i posar aquesta cultura, aquesta producció cultural a l'abast dels usuaris, ja sigui doncs, en una consulta en sala, a la sala de la biblioteca, ja sigui amb un servei de préstec. I també el nostre objectiu doncs, era educar, no? I és satisfer necessitats formatives. Què passa? He triat aquesta diapositiva. Com arriba el món digital i sobretot aquests últims temps i per nosaltres és una explosió, no? Ara explicaré una mica el per què. Aquest, primer de tot, el contingut digital no ha sigut una novetat per la biblioteca. Fa uns 15 anys que les biblioteques, sobretot les de recerca i també les públiques, tenim contingut digital. Tenim bases de dades, tenim documentació pròpia a les nostres pàgines web, si som biblioteques d'una institució, normalment en PDF, tenim revistes electròniques i també llibres electrònics que es poden consultar al núvol. I també biblioteques se'n diuen digitals o electròniques, on i si pot consultar el nostre usuari, pot consultar obres de referència, per exemple. Però per què he posat l'explosió? Perquè ens hem adonat l'aparició del llibre electrònic, del llibre digital, ens hem adonat que tots aquests serveis que teníem, que potser només eren utilitzats per un tant per cent, per un sector molt concret del nostre usuari, amb el llibre digital veiem que es pot anar extenent, que aquest usuari que utilitzava, per exemple, un usuari de postgrau és el que utilitzava sobretot les revistes electròniques, els investigadors, els que feien recerca. Però ara amb el llibre digital l'usuari general ens demanarà aquest nou format. Com l'integrem? No? La nostra pregunta era com integrem no només el que ja teníem, sinó ara els llibres digitals, els e-books. El que s'ha fet aquí, sobretot a l'Estat espanyol i també a Catalunya, el primer pas que han fet més o menys totes les biblioteques ha sigut acostar els dispositius als usuaris, fer serveis de préstec de lectors de llibres electrònics. S'han prestat doncs, els e-readers. En la lectura pública, aquests e-readers s'han prestat amb obres lliures de drets. Això ha sigut gairebé a tota Espanya, amb diferents experiències. Hi ha hagut també alguna experiència en què s'han prestat tauletes més per sectors de població més joves i els readers per sectors de població més adulta, però més o menys ha sigut tot tot el mateix, el mateix funcionament. Es presten els dispositius. A les biblioteques acadèmiques hi ha hagut més varietat d'experiències. No només s'ha prestat el maquinari dels e-readers, sobretot hi ha experiències que han funcionat molt bé, com a la UOC, a l'UPC. També s'han prestat targetes SD amb packs de llibres propis de la universitat o fins i tot pels usuaris matriculats a diferents cursos de la UOC o de diferents universitats, s'han prestat
s'ha donat accés a plataformes editorials que ens donaven llibre acadèmic. Totes aquestes experiències han tingut força acceptació, però també han tingut el préstec de readers, ha tingut una sèrie de problemes tècnics, es requereix la formació de l'usuari, el manteniment complex, i clar, el col·lectiu s'ha plantejat també si seria aconsellable això, seguir-ho, no? O mantenir-ho com una prova pilot, que és el que s'ha fet. El segon pas que s'ha començat a implantar, que a les biblioteques anglosaxones ja és una experiència de fa uns quants anys, és posar els continguts a l'abast dels usuaris a través de plataformes d'accés de llibres digitals. Les biblioteques universitàries i de recerca tenim l'experiència de les plataformes privatives d'accés a llibres digitals, que això ja sabem a través de les bases de dades i una sèrie de... ara us ho ensenyaré. Però el que és nou és les plataformes de préstec del llibre digital. Tenim aquestes plataformes, les privatives, que estan a l'àmbit universitari. S'ha vist que era molt difícil extendre-les per exemple, a la xarxa de lectura pública. Primer, perquè funcionen a través de subscripció amb un preu molt elevat. La lectura sovint és al núvol. Les llicències d'accés estan condicionades als usuaris autoritzats, i això la lectura pública són milers els usuaris que poden estar autoritzats. Cal una formació d'usuaris, cal la validació de l'usuari, i els permisos per descarregar-te l'obra, encara que en sigui en part, varien depenent de la plataforma. No sé, des de, per exemple, Tirant Online permetrà la impressió del capítol d'una obra, altres no permetran només que baixar-te un PDF. Està molt limitat, no? Funcionen a l'àmbit universitari, però si ho extenem a la lectura en general, de la lectura pública, no seria el model més adequat. Hi ha alguns exemples que funcionen molt bé, com la Biblioteca Tècnica de l'UPC i els llibres electrònics de la UOC. Però és això, necessita la validació, necessita un usuari matriculat en els cursos, que és el que té accés a aquesta informació. També les biblioteques petites hem intentat també fer el nostre fer una cosa semblant. Les nostres bases de dades, doncs, totes ajuntar-les en plataformes gratuïtes, intentar fer formació a l'usuari d'aquesta plataforma. Hem comprat també e-books, però han sigut experiències molt petites, perquè hem vist que estava tot tan evolucionant que ens hem quedat una mica a l'espera de que les grans xarxes facin alguna cosa. Què és el que pensem que s'imposarà? Les plataformes de préstec digital. Quin avantatge té per les biblioteques? El contingut és més ampli que les plataformes acadèmiques, el format és més flexible, permet descarregar-se EPUB, formats per mòbil, i no només és la lectura al núvol, sinó que el fitxer es descarrega al teu dispositiu. Tu vas a la plataforma de préstec que ja hi ha biblioteques espanyoles que tenen, i ara ho veureu, i vols aquest llibre, i si està disponible per al préstec, te'l descarregues en el teu dispositiu i el pots tenir durant un període de temps que concret va dels 14 als 20 dies. Es respecten els drets de la propietat intel·lectual amb un DRM, que també, com en els llibreters, és una de les coses menys amigables per l'usuari de biblioteques, i alhora ja ha afegit són cronodegradables aquests fitxers. Els tens 14 dies i a l'acabar el termini del préstec se t'esborren del teu dispositiu i del teu ordinador. Aquí havia posat un exemple, però ja és un exemple de... Això és una cosa, hi ha una constant a totes les biblioteques anglosaxones i també les alemanyes. Ja ho han implantat, amb molt èxit de públic. Quins inconvenients hi ha? Que encara la gestió és complexa. Una mica el DRM és el que molesta més en el cas dels readers, dels lectors, però en el cas de les tabletes i dels mòbils,
a més, hi ha encara un procés una miqueta més complex que un cert tipus de públic no li costaria. També, després quan ho pengi, podríeu consultar també un vídeo que es veu totes les coses que s'han de fer per acabar de llegir un e-book en un Samsung, en un mòbil, que són forces. Llavors, t'has de descarregar programari aliè. Hi ha diferents DRMs, el que deia el Damià, que hi ha a vegades incompatibilitats. El llibre tu no el pots consultar directament des del teu catàleg de la teva biblioteca, sinó que el distribuïdor et crea una plataforma que hi enllaça. Clar, no és ben bé com tenir-lo ben en el teu catàleg. Hi ha també un límit de llicències. Si veieu, per exemple, a la plataforma de préstec de la Biblioteca Pública de Nova York, veureu que hi ha fins a 5 llibres, per exemple, de cada e-book, permet 5 descàrregues. En canvi, aquí, a les biblioteques, en els exemples que ja estan implantats aquí a Espanya, jo només he vist un. O sigui, només tu pots descarregar una vegada. I a les editorials encara són reticents. Hi ha moltes editorials que les biblioteques dels Estats Units han retirat el permís per distribuir els llibres d'aquesta manera. O hi ha HarperCollins, per exemple, va fer enfadar tots els bibliotecaris d'Estats Units perquè els hi va limitar les descàrregues totals a 26. Clar, això, un llibre que només es pugui descarregar 26 cops perd en una lectura pública, això és. I llavors hi havia una cosa que ho estan solucionant, perquè això va evolucionant moltíssim, és que no pots retornar-lo abans de la data. O sigui, si tu has agafat l'opció de préstec de 14 dies o de 21 dies, 21 dies que el tindràs en el teu dispositiu, encara que tu hagis acabat de llegir. Però això té tota la pinta d'anar evolucionant moltíssim, agafant flexibilitat. I sí, com diu el Damià, es tragués el DRM, això milloraria molt. Us he posat una mica les experiències més exitoses, moltes biblioteques diverses dels Estats Units, però la més és la Biblioteca Pública de Nova York, que trencant una llança en favor dels formats aquests digitals, diu que des de que han implantat aquesta pàgina, hi ha molta més gent a la biblioteca i és curiós, i també molt èxit de descàrregues i de visites a la pàgina d'e-books. I llavors les experiències de l'Estat espanyol, que ja jo, la veritat, abans de començar a preparar aquesta exposició, no sabia que ja s'hagués implantat. Sabia del projecte pilot que estan fent la Generalitat de Catalunya juntament amb la Comunitat de Madrid, que primer van fer el projecte de préstec de readers i ara ja tenen preparat una plataforma. Estan esperant només que institucionalment la cosa vagi endavant. També la situació econòmica, tot plegat, però que està ja preparat un projecte per implantar-lo a la lectura pública. Però ja hi ha experiències a l'Estat espanyol. Galícia e-books, des de la Conselleria de Cultura de Galícia, ja s'ha implantat. Tenen 600 llibres, 600 e-books, que presten, però presten, descarreguen en els seus propis dispositius. És un sistema com mixte de lo que hem fet aquí a Catalunya de préstec de readers. Doncs ells et presten l'e-book, però et presten també el reader. És un sistema que també està tenint molt èxit. Jo he visitat el seu catàleg i tots els e-books estan prestats. No, estan tots en diferents processos de préstec. I llavors també hi ha la xarxa de biblioteques municipals de Cartagena, que és molt curiós, va començar primer el seu projecte fa un any de préstec del contingut d'e-books, que aquest sí que és completament molt semblant al model anglosaxó, perquè presten el contingut i l'usuari se'l pot descarregar en els seus dispositius, i ara estan començant a prestar també dispositius. Són diferents tipus d'experiències. Hi ha empreses, com la que ha dit el Damià, doncs de Libranda,
que no només ara ofereixen servei a les llibreries, sinó que també han aquesta fira del llibre de Madrid, aquesta última, Libranda va presentar el seu projecte de plataforma de préstec per biblioteques. Que clar, són, i aquí també n'hi ha una altra, la Cercot, és la que ha fet la de Galicia eBooks, per això l'he posada. Overdrive, aquesta en principi no està temptant gaire tampoc a les biblioteques aquí a Espanya, perquè tot el seu material és molt anglosaxó. I també he posat l'Odiloteca perquè és la plataforma que ha sigut escollida en principi per la Generalitat, pels que han muntat el projecte, per implementar la plataforma de préstec que hi hauria a la xarxa de biblioteques públiques. Però és clar, està tot en projecte, no? Almenys aquí a Catalunya. Què fem mentrestant, no? Ens plantegem les biblioteques, què podem fer? Doncs, segons el que he llegit, tots els experts diuen que hem de promocionar els nostres continguts, els continguts locals, no? El que té la nostra organització. I també el que ha dit el Jordi, que és el nostre usuari, també hem de treballar amb el nostre usuari perquè ja no ens val només donar, perquè l'usuari ja trobarà la informació fora, sinó coproduir, diguéssim, a través de xarxa social, a través de blogs, també fer amb l'usuari i produir nous productes. Alhora, una altra eina que podem utilitzar a les biblioteques mentre no tinguem aquestes plataformes de préstec és la promoció dels repositoris institucionals, com per exemple el Recercat, no? Aquí us he fet una impressió de la pàgina principal del Recercat del CECFE, que a través d'un conveni, doncs, el nostre centre està introduint les investigacions i la recerca que hem fet en un repositori molt més gran, que hi ha recerca universitària. I aquests repositoris ens estan donant cada vegada més opcions. Per exemple, ara ens permeten fer la nostra pròpia pàgina a cada una de les institucions que ens hi adherim. I aviat ja podrem descarregar-nos les investigacions, no només en PDF, que això és la realitat ara, sinó també potser doncs, EPUB, diferents formats. Bé, he acabat una mica amb unes conclusions, no? Quin nou paper tindrà la biblioteca com a espai físic en un món digital? Jo crec que no desapareixerà les biblioteques, sinó que serem, com ara som, no? També un espai de recolliment per l'usuari que vol fer la seva activitat lletrada, un espai d'intercanvi, de reunió, de col·laboració. Necessitarem més que mai tenir unes eines tecnològiques de primer ordre, perquè l'usuari potser no les tindrà a casa seva, encara que tothom tingui, per exemple, un portàtil, potser l'usuari a la biblioteca buscarà una pantalla gran d'ordinador per treballar, tablets, necessitarem tenir tot això, no? I quin paper tindrà el bibliotecari? Doncs perdrà pes una de les nostres feines tradicionals, la catalogació, l'ordenació, la compilació, això perdrà pes. L'usuari presencial que utilitzava aquests serveis clàssics, no el que ve a veure a la biblioteca en una sala polivalent a veure una exposició, aquest usuari presencial de serveis clàssics també el perdrem. Llavors, què hem d'anar? Cap una atenció a l'usuari a distància, a través de xarxes socials, a través d'eines, cap una formació d'aquests usuaris, perquè hi haurà una tecnologia que nosaltres n'haurem de ser experts. Haurem de fer anàlisi de necessitats, haurem de fer recerca per a col·lectius concrets, haurem d'utilitzar la cooperació bibliotecària per no fer despeses innecessàries i haurem de buscar, en definitiva, un valor afegit a la nostra professió. Perquè és, o sigui, com deia en Jordi, lo digital impregnarà tot, o sigui, sigui com sigui, el futur serà digital, no? Per tant, ens hi hem d'adaptar.
I ja està, gràcies per la vostra atenció. Alguna pregunta? Mercè.